Hola, avui us ensenyaré exercicis per la millora de mobilitat i força en canell i mà. Pos i mobilització. Començarem amb exercicis actius. Amb flexor-extensió, amb desviacions i pronosupinació. Sempre podeu acompanyar el moviment amb l'altra mà per forçar. També podem treballar els dits fent la pinça, treballant la flexió i l'extensió de dits. I podem treballar obrint i tancant dits. Per la millora de força, podem agafar plastilina o una pilota tubeta que tingueu per casa. I anem treballant la musculatura dels dits i de la mà. Amb una pinça d'estendre la roba, tan senzill com això, també treballarem la força de dits. Amb una ampolla o amb una pesa treballarem la flexoextensió, que abans l'hem fet lliure, i la pronosupinació. Amb un drap l'enrotlleu, el doblegueu i treballarem la força de la pronosupinació. Hi ha un altre exercici que va molt bé per forçar el que és l'extensió de canell. És posició de resar i intentem anar baixant les mans cap avall i notareu tensió al canell. Aquests exercicis, si podeu, els feu uns 3 minutets cada exercici. En començar, abans de començar els exercicis, podeu fer banys alterns d'aigua freda amb aigua calenta. I en acabar els exercicis, si noteu una molèstia, posarem una miqueta de gel, uns 10 minutets, un quart d'hora. Adeu!